Això era i no era, ja fa molts anys, en un poblet proper de la ciutat alemanya de Bremen hi havia uns llauradors que tenien un burret. Sempre els havia ajudat molt en les feines del camp, però ara ja estava vellet i ja no podia treballar igual com quan era més jove, malgrat que s'esforçava per fer-ho. L'home i la dona s'ho van parlar i van decidir que el millor era vendre'l. Però l'Asse va descobrir els seus plans i va escapar, disgustat de la granja. Va pensar anar a la ciutat de Bremen per a fer-se músic de la banda municipal. Caminant, es trobà amb un gos que es queixava tristament. Li va preguntar: «Amic, per què corres amb eixa cara de pena?» «Buf, buf! Els meus amos ja no em volen perquè diuen que estic vell i que ja no aprofite per a res, que em passe el dia dormint. M'han abandonat!» «No passa res, a mi m'ha passat paregut. Vaig cap a Bremen, vine amb mi, farem de músics». Els dos junts van continuar pel camí fins que es van trobar amb un gat que també es lamentava perquè s'havia fet vell. Després de tota la vida caçant ratolins, ara ja no volen saber res de mi i m'han tirat de casa. No et preocupes, li van dir el ruc i el gos. Vine amb nosaltres a Bremen i ens farem músics. I així ho van fer. El gat se'n va anar amb el burret i el gos. Quan ja feia una estona que caminaven els tres junts, van sentir un gall que cantava. Semblava que anava a trencar-se la gola. «Què, tota la vida treballant de despertador i ara la meua ama vol cuinar-me a la cassola. Què, perquè aquesta nit t'he convidats. Què, no sé què fer». «Vine-te'n amb nosaltres, anem cap a Bremen a fer de músics», respongueren els tres amics. I així ho van fer, seguiren caminant. Però la ciutat de Bremen estava lluny i es va fer de nit. Aleshores van veure llums i es van dirigir a una casa que estava a prop. Quan arribaren, sentiren unes rialles que venien de dins de la casa. Els animals, després d'alguna discussió, van preparar un pla per a poder veure què hi havia allí dins. Primer, baix de tot es va posar el burret. Segon, es va pujar el gos. Tercer, dalt del gos es va posar el gat. I quart, tots dalt de tots va pujar el gall. Així posats, prop de la finestra, el gall aconseguí veure el que hi havia dins de la casa. «Què? Hi ha un grup de bandits assegut a la taula. Tenen preparat un sopar exquisit», va dir el gall. «Hem de tirar-los de casa. Què? De sobte, i tots alhora, van començar la seva música. Miolava el gat. «Què? Cantava el gall. «Buf, buf, buf!» Lladrava el gos. «Oh!» bramava el burret. Tots junts i sense parar de cridar entraren a la de tres, trencant els vidres de la finestra. Quin ensurt es van portar els lladres. No sabien bé el que hi veien. Era un ésser molt estrany, mitat ruc, mitat gos, gat o gall. I amb aquell estrèpit sorollós, els bandits van fugir aterrits al bosc. Els quatre amics aprofitaren la casa buida i es quedaren allí a viure. Els bandits mai més s'atreviren a tornar per allí. De vegades, els animals animen en la seva música als pobles del voltant, però ja ningú s'espanta.